un gallec, un madrileny i un català. Tots tres eurodiputats i tots tres ponents del paquet legislatiu de supervisió financera que ha aprovat el Parlament Europeu a Estrasburg. Són, en bona part, els autors de la reforma financera de la Unió que ha d'evitar, asseguren, nous daltabaixos al sector financer. Aquests dies els ha tocat explicar les mesures als mitjans i tots tres coincideixen que calia anar a l'origen del problema per esmenar errors històrics. Ve a suposar la creació d'una supervisió financera a escala europea. I aquest és, diguem-ne, la correcció d'un error que es va produir en la creació de l'euro. De fet, els bancs centrals estatals, l'única competència que avui encara tenien, era la supervisió i la regulació financera. Ara hem vist que aquesta crisi financera arrenca en el fet de que avui en dia les institucions financeres operen a nivell continental i global i, en canvi, la regulació i la supervisió només es feia a escala estatal. Per exemple, el Banc d'Espanya no va prevenir la crisi immobiliària espanyola. El Banc d'Anglaterra no va preveure la fallida de Northern Rock i el mateix ha passat amb Fortis a Holanda i Bèlgica y a otros bancos de Francia y Alemania. Esta supervisión europea era fundamental para corregir algunos de los problemas que ha revelado la crisis y era una asignatura pendiente para construir el mercado interior, para que la política monetaria sea eficaz, al mismo tiempo para corregir esa asimetría que existe entre una globalización financiera y una fragmentación de la supervisión entre autoridades nacionales. Hasta ahora lo que había era un poder casi absoluto de los supervisores nacionales. Y eso ha dado un malísimo resultado. Para poner un ejemplo, lo que pasó en Grecia, en que un determinado banco de inversión se puso de acuerdo con el gobierno griego para maquillar las cuentas públicas, no hubiese sido posible si el supervisor, en vez de ser griego y tomarse un cafetito todas las tardes con el banco y con el gobierno, hubiese sido una autoridad europea. Y si hubiese pasado, esa autoridad europea estaría hoy sentada en este Parlamento explicando a dónde estaba mirando cuando ocurrían estas cosas que han puesto en peligro hasta la moneda común. Però com serà la nova supervisió financera? En què es notarà aquesta vigilància europea quan entri en vigor l'1 de gener? D'entrada, a nivell macroeconòmic, es crea el Consell Europeu de Riscos Sistèmics amb el president del Banc Central Europeu, Jean-Claude Trichet, al capdavant. La seva funció serà analitzar i avaluar les amenaces de l'estabilitat financera, observar la solidesa de les entitats i detectar noves bombolles als mercats. Haurà d'alertar els països d'aquests riscos i donar indicacions del que han de fer per corregir-los. A nivell microeconòmic es posen en marxa 3 agències de supervisió. Des de Londres es controlarà l'activitat bancària, a París es vigilaran els mercats de valors i des de Frankfurt s'examinarà el sector de les assegurances i les pensions. Són organismes supranacionals que marcaran de prop entitat per entitat, sobretot les que operin a diferents països alhora. Per últim, es creen 2 fons que es nodriran de recursos de les mateixes entitats, un de garantia de dipòsits per donar cobertura als estalvis dels clients i un altre d'estabilització i liquidació, que s'utilitzarà quan s'hagi de rescatar algun banc. Això també incentivarà els propis bancs a que es vigilin mútuament, perquè els bancs fan moltes operacions entre ells, i a que les conductes de risc excessiu, diguem-ne, siguin molt més avaluades que fins ara. I, per tant, diguem-ne, la millor manera de prevenir riscos bancaris és fer que els bancs posin la primera bossa de diners i no que hagin de ser els contribuents dels seus pressupostos públics els que vinguin a tapar forats quan hi hagi una altra crisi financera futura. Las decisiones que tomen las nuevas autoridades son absolutamente obligatorios. No estamos hablando aquí de recomendaciones o píos deseos. Estamos hablando de normas jurídicas que obligan y de decisiones jurídicas que obligan. Que al final el paquete de supervisión es un paquete mucho más completo, mucho más ambicioso que la propuesta inicial de la Comisión, que la orientación que el Consejo adoptó durante la presidencia sueca, i s'ha ido evolucionando i s'ha enriquecido sustancialmente. De fet, aprovar la reforma ha suposat un any de negociacions. El consens s'havia de tancar a 3 bandes entre la Comissió Europea, el Consell Europeu i l'Eurocambra. Les 2 primeres institucions es mostraven reticents a la supervisió financera que volia el Parlament, perquè suposava donar més poder a noves autoritats europees per damunt dels reguladors nacionals, i això no agradava, esclar, als governs d'alguns països. El pols l'ha acabat guanyant el Parlament, que ha fet pinya com mai, i el nou marc de vigilància a escala europea s'ha aprovat per a una majoria abassegadora d'eurodiputats de tots els colors polítics i països. Amb l'esclat de la crisi financera, tothom s'esquinçava les vestidures i es buscaven culpables per tot arreu. Com pot ser que hagi passat? Es preguntaven els líders polítics. I mentre esperaven la resposta, ells mateixos es plantejaven la refundació del capitalisme. Pretenien capgirar de dalt a baix les actuals estructures del sistema, incloent-hi el Fons Monetari Internacional o el Banc Mundial.
Ara, 2 anys després i amb unes quantes cimeres extraordinàries al darrere, ja no aspiren a tant. El capitalisme es queda com està, això sí, almenys amb regles noves. Els Estats Units ja han aprovat la seva reforma i ara Europa també ha fet els deures. Si amb això n'hi haurà prou o no, només el temps ho dirà.